Abans de començar, vull recalcar que posaré un comptador per cada pel·lícula que guanya Disney o Pixar. Benvingudes i benvinguts de nou al meu canal. Com que s'acosten els Oscars, he decidit fer un especial de pel·lícules premiades durant els últims anys. I com en el vídeo anterior em vaig centrar en les pel·lícules guanyadores de l'Oscar a millor pel·lícula, en aquest vídeo em centraré en les pel·lícules que ha guanyat l'Oscar a millor pel·lícula d'animació. Com sempre, aquest top és subjectiu i reflecteix la meva opinió personal. Així que estaré encantat de llegir les vostres valoracions a la caixeta de comentaris. En aquest vídeo no parlaré de quines pel·lícules mereixen guanyar o no, sinó que em limitaré a compartir les meves preferides, ordenades segons el meu gust. Sense més demora, comencem amb el rànquing. En el número 15 tenim Inside Out. Sé que té un gran impacte emocional i que molta gent l'adora. La sé apreciar perfectament, però no és de les meves pel·lícules preferides de Pixar. Per què? El ritme narratiu és força reflexiu per a una audiència infantil, encara que la pel·lícula té una maduresa espectacular. Malgrat això, mereix estar a la llista. En el número 14 tenim Zootrópolis, una pel·lícula sorprenent i amb temes importants com la convivència i els prejudicis. No serà la millor pel·lícula de Disney, però el seu estil d'animació i la seva narrativa em van enganxar. Per això ocupa aquesta posició al rànquing. En el número 13 tenim Brave. No surt al meu vídeo de preferides de Pixar, però aquest sí. Més que per la història, que em recorda molt a Hermano Oso, la valoro per la seva ambientació, la banda sonora i les referències a la cultura celta. L'ambientació de l'Escòcia medieval sempre m'ha fascinat. En el número 12 tenim Up. Encara que no és el meu top 10 de Pixar, sí que estaria al meu top 15. Té un inici espectacular i tot i que després el ritme baixa una mica, hi ha moments entranyables i emocionants que fan que mereixi estar en aquesta llista. En el número 11 tenim Big Hero 6. Aquesta pel·lícula també apareix al meu vídeo de Disney. Encara que molts acusen Disney de tenir avantatge als Oscars, aquesta obra mereix el premi per la seva proposta fresca i diferent. En el número 10 tenim Coco. Ja vaig explicar les meves raons en un altre vídeo. La seva animació em va fascinar i la seva història és molt emotiva. Va aconseguir emocionar-me com poques pel·lícules ho han fet. En el número 9 tenim El viatge de Chihiro, la primera pel·lícula de l'estudi Ghibli en guanyar un Oscar. Va ser una obra sorprenent que va obrir la porta del cinema japonès al públic occidental. Va demostrar que no només Disney i Pixar poden fer art amb l'animació. En el número 8 tenim Toy Story 3, l'única pel·lícula d'aquesta llista que, a més de ser nominada a millor pel·lícula d'animació, va estar nominada a millor pel·lícula. Tot i no ser la meva preferida de la saga, és plena d'acció i molt entretinguda. En el número 7 tenim Wallace i Gromit, la maledicció de les verdures, l'única pel·lícula de l'estudi Aardam que ha guanyat un Oscar. Em sap greu que no tingui més reconeixement a les categories principals, perquè és un referent en els curtmetratges. Aquesta pel·lícula barreja humor i misteri amb tocs de terror i això la fa molt entretinguda. En el número 6 tenim Els Increïbles. Va ser una de les primeres pel·lícules de superherois de Pixar i em va deixar bocabadat. Les escenes d'acció, les explosions i els personatges em van fascinar des del primer visionat. És una obra mestra que es desmarca de l'estil habitual de Pixar. I ja estem a la meitat del vídeo. Esteu d'acord amb les pel·lícules que portem fins ara? O n'haguéssiu posat unes altres? Com sempre, a la caixeta de comentaris poseu les vostres pel·lícules preferides. I, sense més ni menys, en el top 5 tenim... En el número 5 tenim Buscant a Nemo. Aquesta pel·lícula va tenir un impacte profund en mi i va encendre la meva passió pel fons marí. Em vaig sentir molt identificat amb en Nemo, ja que, com ell, té una extremitat que no em funciona del tot bé. Per això ocupa un lloc especial en el meu cor. En el número 4 tenim Shrek, la pel·lícula que va trencar els esquemes dels contes clàssics amb el seu humor satíric. Quan era petit no m'ha agradat tant pel seu to burlesc, però ara l'aprecio molt més. Va demostrar que no només Disney i Pixar poden fer grans obres d'animació. En el número 3 tenim Wall-E.
Aquesta pel·lícula és pura poesia visual. Amb una narrativa innovadora i gairebé sense diàlegs, aconsegueix transmetre un missatge profund sobre la sostenibilitat i la humanitat. És una autèntica obra mestra. En el número 2 tenim Ratatouille, una pel·lícula que ens ensenya que qualsevol pot somiar en gran, encara que sembli impossible. La seva ambientació, la música de Michael Giacchino i els petits detalls fan que sempre em captivi. Abans de continuar, en el número 1, deixeu-me mostrar-vos algunes pel·lícules dignes de menció. I ara sí, en el número 1 tenim Happy Feet. Des del primer tràiler sabia que havia de veure aquesta pel·lícula. M'encanta la biologia marina i aquesta història protagonitzada per pingüins em va fascinar. A més d'entretenir, toca temes com la integració social, qüestiona les creences religioses i inclou girs dramàtics que la fan única. Per a mi, és la millor pel·lícula d'animació que ha guanyat l'Oscar. Què us ha semblat la llista? Coincidiu amb mi o teniu altres preferides? No oblideu de deixar el vostre comentari, donar like i, si us ha agradat, subscriure-us al canal per més contingut com aquest. I ens veiem en el pròxim vídeo. Fins aviat!